Pel que fa a l'edifici, i ho lligo amb l'edifici de la granja perquè ve seguit d'això, l'edifici de la granja, ho ha dit molt bé, això va passar en el plenari, vam incloure els usos educatius en l'edifici de la granja que no hi quedaven recollits, i el que ens ha dit el Departament de Territori és que això no és possible, i és per el fet de que en el cas d'una crescuda del Fluvià en aquella zona on hi ha l'edifici de la granja, l'aigua precisament no es desbordaria però al costat del recinte firal, perquè ens entenguem, sinó però al costat d'allò, i això és absolutament incompatible, fins i tot allò amb un retorn de cada 500 anys, que és el màxim que s'estudia d'una inundació cada 500 anys, amb aquest ús concret que és l'ús educatiu, l'ús formatiu, i per tant no ens haurem de continuar fent que l'edifici de la granja tingui altres usos que no siguin els educatius. En aquest moment serveix de magatzem de la brigada i d'altres coses de ciutat, i ara mateix doncs continuarem donant-li aquest ús a l'espera de que en el futur potser algú hi trobi un de millor que senzillament funcionar com a magatzem.